L'adaptació és un terme que s'utilitza molt sovint quan parlem de canvi climàtic i ben bé el que vol dir és preparar-nos per als efectes del canvi climàtic i ser capaços de ser més resilients, és a dir, que els impactes negatius que pot tenir els efectes del canvi climàtic sobre la nostra vida, sobre els ecosistemes, sobre els sectors econòmics, sobre la salut humana, siguin el menys negatius possibles. L'adaptació és bàsicament algo essencial. L'adaptació i mitigació són dos conceptes que tenen objectius molt diferents, tot i que a vegades hi ha accions, que després posaré un exemple, que es poden arribar a confondre. Mitigació té l'objectiu d'actuar sobre aquelles accions o activitats que generen el problema de l'escalfament, és a dir, que generen emissions de gasos d'efecte hivernacle sobre l'atmosfera, i en canvi l'adaptació, l'objectiu que té és justament reduir les conseqüències d'aquest escalfament global, és a dir, ser capaços de ser més forts davant d'aquests impactes que són en alguns casos ja inevitables. Si pensem una mica de l'escala de treball de l'adaptació i la mitigació, quan parlem de mitigació normalment parlem d'una escala més global perquè les emissions no tenen fronteres, en canvi l'adaptació requereix sovint una acció més local perquè ens implica a vegades acció individual. Hi ha actuacions com per exemple una instal·lació fotovoltaica que podríem dir que és una acció de mitigació perquè el que fa és produir energia sense emetre gasos d'efecte hivernacle, però alhora podem pensar-la com una mesura també d'adaptació, perquè el que està fent és que nosaltres som capaços de diversificar les nostres fonts de producció d'energia sense dependre, per exemple, en el cas del Pirineu, de la producció hidroelèctrica, que sempre ha estat una de les fonts essencials de producció en els nostres Pirineus. Per tant, són conceptes que són diferents, objectius diferents i escala temporal diferent, però que a vegades tenen uns límits que no són tan clars. Som més proactius a nivell individual i a escala més global política tenim una velocitat a vegades més lenta de la que hauríem de tenir, però sí, cau en cascada. Quan les polítiques van encaminades cap a l'adaptació o la mitigació, la nostra acció individual com a persones i responsables també per part d'aquest canvi, d'aquesta evolució, és una conseqüència. I a vegades també passa al revés, que gràcies a l'acció individual les polítiques s'acaben adaptant a ser més proactius en matèria de canvi climàtic. De fet, no només estem a temps, sinó que ja hem començat a adaptar-nos. Aquí, per exemple, al Pirineu, l'any 2023, a Andorra, en el cas concret d'Andorra, la temperatura mitjana anual tenia una anomalia, és a dir, estava per sobre del que habitualment està, de 2 graus. D'acord amb alguns estudis climàtics d'anys anteriors, aquest increment de temperatura per sobre del que seria normal generaria que algunes estacions d'esquí, les més vulnerables del país, haurien perdut més del 50% de la seva temporada d'estació esquiable. Gràcies a l'adaptació que s'ha anat fent al llarg dels últims anys, les estacions s'han anat adaptant, han anat modificant el tipus d'esquí que es fa o han anat adaptant les instal·lacions de producció de neu a les estacions. Gràcies a això, aquesta reducció de la temporalitat de l'estació d'esquí no ha estat així i ha pogut mantenir-se. Això de cara a futur encara serà més important.